Bona tarda, són les 7. Us parla Laia Paretes, any 2015, any electoral a la ciutat de Barcelona. El 24 de maig és una cita especial. Set de Ràdio és una associació sense ànim de lucre. Som una ràdio, diguéssim, local, privada, de Barcelona, del districte d'Horta-Guinardó. Set de Ràdio amb l'etiqueta Alcalde Plas 7DR i a través del web www.setderadio.cat. Tenim, sobretot, els caps de setmana, programes més juvenils, com el Pis d'Estudiants, que ara mateix ha rebut un premi, el premi de millor programa de ràdio local. Home, és un plaer rebre un premi, sobretot després d'aquests 3 anys de trajectòria. I ho veiem bastant, amb molta il·lusió. El que volem és que la gent aprengui a fer ràdio, sobretot estudiants de periodisme, que vinguin aquí a fer pràctiques. És molt interessant poder fer pràctiques en una ràdio, perquè això no t'ho ensenyen a classe. En una classe t'expliquen, sí, això funciona d'aquesta manera, però després vens aquí i descobreixes que no és tan fàcil. Els serveis informatius d'aquesta casa tanquem avui una ronda d'entrevistes als alcaldables de Barcelona. És una bona oportunitat per practicar, per posar-te reptes a tu mateixa, per anar agafant hores de vol amb el micro i tal. Predissenyat, que sap que ha de contestar... També estem fent tallers de ràdio, perquè és una també de la sustentació que volem fer que tingui la ràdio, i és fer tallers perquè la gent també col·labori dins de la ràdio. Van començar amb res, érem 3 programes, perquè érem 3 persones, i de mica en mica se'n va anar fent més gran.